Hola, em dic Mario, aquesta és la meva escola. Aquest és el poble de Sant Pere de Ribes. Està a la comarca de Garraf. Hi ha moltes vinyes i molts camps per córrer i molts boscos. Moltes vinyes. I al costat hi ha la serra. I la serra està envoltada de natura. Tenim molt espai per córrer i jugar. I hi ha arbres per gronxar-nos, una esplanada molt gran i el tipi. Hola, em dic Elia. Tenim dos espais, primària i infantil. Ei, soc l'Ada. Molt sovint fem festes amb les famílies i els amics i ens ho passem molt bé.